tinc fred. Tremoli com si m'anés a caminar. Però no, en el cas, el principal és decidir-se. Si un s'hi pensa massa, si un fa cas del parer dels altres, si espera allò que en diuen l'ideal o el veritable amor, un no es casa mai. Però quina fredor que fa aquí. Natàlia Stefanovna és una bona mestressa de casa. No és lletja, és instruïda, té diner. Què més puc desitjar, oi? Doncs, nerviós sí que no estic. Ja em comencen a xiular les orelles. Jo no puc deixar de casar-me, no puc de cap manera, perquè ja tinc molts anys, sí. Estic en una edat crítica, segons diuen. En segon lloc, em convé una vida regulada, pacífica, tranquil·litat. Pateixo del cor. Sí, no del cor, tinc palpitacions. Sovint els mals horaris se m'endú i els nervis em dominen. Ja està, ja hi som. Els llavis em tremolen i la parpella dreta sembla que em tiri. Ai, calma, que això no serà res, Ivan, calma. Ai, però allò que em passa quan em fico al llit, allò sí que és terrible. Mireu, així que m'acotxo i em començo a endormiscar, alguna cosa se'm desprèn d'aquí, al cantó esquerre, com si fos allò una mulleta que està aquí. I el cop em repercuteix a l'espatlla i em puja cap al cap. Ai, salto del llit el mateix que un boig i torno a donar unes voltes per l'habitació. I com d'amagat a mi mateix, sí, com d'amagat a mi mateix. Bé, esclar, si dic sol, de quin tinc d'amagar, doncs mireu, em torno a ficar al llit, però sí que m'acotxo. I em començo a endormiscar una altra vegada, que tic, ai, aquí, i així una dotzena de vegades, tic, ai, Ai, mira, si sou bons! I el papà que em diu, ves, que hi ha un marxant que vol fer negoci. Bon dia, Ivan Vasilievich. Bon dia, benvolguda Natàlia Stefanovna. Mireu, us he portat aquest ram que he collit del jardí de casa meva. Ai, gràcies. Ai, perdoneu que vagi en davantal i tant d'estar per casa. Estaven triant pèsols per posar-los a secar. Com és? Que feia tant de temps que no us veiem per aquí? Ai, seieu, sisplau, que voleu prendre alguna cosa? No, gràcies. Ja he berenat a casa. Doncs fumeu. No. Sí, aquí tinc cigarrets i llumins. Hablo de fumar. Sí, fumeu. Això sí. No, així, fumeu. Sí, agafeu. Molt bé. Avui fa un dia magnífic. I en canvi, quina manera de ploure. Van tenir els jornalers tot el dia sota el porxo. Què heu segat el fenc? No. Jo em vaig malfiar del temps. I amb un dia Jesús vaig fer segar tota la Prada Gran, però no estic pas tranquil·la del tot. Si torna a venir pluja, se'ns pot podrir tota la segada. Però i ara? On aneu tan mudat? Com és que? Ja m'ho penso. Aneu al ball del castell? No? Entre parèntesis, feu molt de boig. Digueu-me la veritat. Per què aneu tan empolainat? Permeteu-me, benvolguda Natàlia Stefanovna. M'agradaria que m'escoltéssiu un moment. Sí? Si veig que no us n'ha dit res del vostre pare? No. No, doncs així, potser us vindrà de sorpresa i tinc por que us envieu i tot, No. Oh, és que nerviós estic. Va, digueu, què passa? Un moment, si us toca. Procuraré dir-ho en 4 paraules, Sí.
Ja sabeu, benvolguda Natàlia Stefanovna, que des de fa molts anys, que quan jo era un infant, que tinc l'honor de conèixer la vostra família. La meva tia i el seu marit, el Celsià, que com sabeu em van deixar unes terres, sempre havien tingut un gran apreci pel vostre pare i per la vostra pobra mare. Les famílies Shubukov i Lomov sempre han estat en les millors relacions. El temps, en certa manera, que no sols eren amigues, sinó parentes i tot. Sí, parentes i tot, sí. Mireu, tal com us aneu a saber, les meves terres llinden amb les vostres. Recordeu, per exemple, només per exemple, els meus pradells del Bou, que fan termenal amb el vostre bosquet de bedolls i la Maresma cremada. Perdoneu que us interrompi. Heu dit els meus pradells del Bou? Sí. És que són vostres? Sí, són meus, senyoreta. Sí. Vet aquí una de bona. Els pradells del Bou són nostres i no pas vostres. No, esteu en un petit error, benvolguda Natàlia Stefanovna, però són meus. No en volia saber d'altre. I com és que són vostres? Com és? Sí? Escolteu, jo parlo ben entès dels pradells del Bou, d'aquests que s'endinsen en forma de triangle entre el vostre bosquet de bedolls i la Maresma cremada. Molt bé, però són nostres? No, em sap greu que aneu errada, benvolguda Natàlia Stefanovna, però són meus. I en teniu de fantasia, Ivan Vassilievich? I fa gaire temps que ho són de vostres? Que si gaire temps. Del meu record sempre ho han estat. Això sí que no, de cap manera. Però se costen una escriptura i tot, benvolguda Natàlia Stefanovna. És cert que aquests pradells van estar en litigi anys enrere, però avui he sabut de tothom que són meus. La cosa és clara com l'aigua. No, no és veritat. Permeteu. Mira,